Hola, Oleta! Dolces pallarengues meves! És un plaer, un honor i tot això tan altisonant ser la reina Carnestoltes. La igualtat és vital, sigui dia laborable o Carnestoltes, tant se val. Em presento, per si no us en recordeu de l'any passat. Soc el símbol de la disbauxa i la desinhibició, perquè per sort tenim un cop l'any on tot s'hi val, on podem ser qui vulguem, que a tothom li és igual. Aquest any estem millor que el passat. Sembla que la Covid s'ha cansat. I enguany sí que farem l'animal i ens retrobarem com cal. Us proposem que prepareu un bon sidral, que participeu disfressats a la rua i tal. Ara, de veritat, per participar al concurs de disfresses de Carnestoltes 2022, el mateix dissabte, el dia 26 de febrer, heu de córrer a inscriure-us davant del Centre Cívic i Cultural El Rieral, de Bigues, entre les 4 i les 5 de la tarda. Podeu participar sols o mal acompanyats, és a dir, individual o comparsa. Dic que heu d'espavilar perquè a les 5 la rua començarà i no hi podeu faltar, renoi? Us podreu passejar amunt i avall de l'avinguda Prat de la Riba i el sarau acabarà al pavelló d'esports, amb una bona xocolatada i el veredicte del concurs que us traslladarà sa majestat aquí, de cos conscient. Ara, que si us heu currat la disfressa i la voleu lluir més estona, abans de mitjanit, la jovenalla del col·lectiu JB us ha organitzat unes ballarugues amb uns beures i uns disjòqueis al mateix pavelló d'esports. Apa, salut i gresca, i que no us inflin massa el cap, que la vida són 2 dies i un el passem dormint. Apa, adiós, xaiets!